Les cèl·lules són la unitat més petita de vida que hi ha. Les cèl·lules tenen les tres funcions vitals: alimentar-se, relació i reproduir-se. I morir. Parts de les cèl·lules. La membrana cel·lular, el citoplasma, el nucli i la paret cel·lular. Tipus de cèl·lules. La cèl·lula animal, vegetal, eucariota, procariota. La cèl·lula animal és més petita que la vegetal i la cèl·lula eucariota té nucli i la procariota no. Cèl·lules unicel·lulars. Les cèl·lules unicel·lulars són aquelles que només hi ha una que fan les tres funcions vitals. Cèl·lules pluricel·lulars són éssers vius que tenen milers de cèl·lules i que tenen que coordinar-se i organitzar-se per fer totes les funcions vitals. Ja està.